L'únic territori alliberat del que realment disposem, i això l'esquerra independentista i els moviments socials ho saben fa molts anys, és la nostra vida quotidiana. Els nostres cossos són les nostres urnes i les nostres armes són la nostra paraula. I si ens volen il·legalitzar el referèndum, hauran d'il·legalitzar exactament la vida. I com la vida és inil·legalitzable, està clar que no passaran, que no passaran i que no passaran, per més que prohibeixin, per més que persegueixin i per més que ens construïguin tota. Per molt que ens segueixin, s'afronten avui al major desafiament col·lectiu, a la major desobediència continuada, una darrere l'altra, escala a escala, barri a barri, plaça a plaça. Ni el seu exèrcit, ni els seus jutges, ni les seves presons ens fan por. L'únic que ens fa por és que tot segueixi igual i que els de sempre segueixin fent les mateixes barrabassades de sempre. I aquí estem dempeus a dir-li que sí, que estem materialitzant la destitució del règim, que el règim del 78 avui a Catalunya no existeix, està a la paperera de la història i que ho tombarà allò que no va poder tombar aleshores. La gent contra la força de l'Estat, la fortalesa de la gent, contra la sinistra raó d'Estat, la raó democràtica de la llibertat política catalana, d'aquells que als llargs dels segles han sabut resistir des dels marges i les tangents d'aquest poble. Som un poble que porta molts anys resistint i només tenen dos discursos, la por i la mentida. La por, que això significa que només aposten per la repressió perquè saben que en condicions democràtiques són incapaços de guanyar-li la partida a aquest poble. Incapaços. I el que hauria de ser un debat normal, parlant de per què sí a la independència i per què no a la independència, i per què per nosaltres pensem que és la millor estratègia cap a un procés d'alliberament, s'ha convertit i convertiran en un debat sobre involució democràtica o aprofundiment democràtic. Obrir des de baix el que pretenen tancar des de dalt, com deia ahir el Quim, aquest cop no farem caure l'estaca, sinó tot el tancat. I és lícit preguntar-se el per què, contra què, fins quan i per qui. Contra què? Contra el de sempre, segurament. Fins quan? Fins que ens deixin en pau, fins que respectin la llibertat política d'aquest poble. I per qui? Jo crec que és més senzill, però que val la pena, ara que intentaran udolar i cridar i inocular-nos la por, tenir-ho molt clar que el present sempre és una cruïlla entre passat i entre futur. I ho farem, i tant que ho farem, per aquells que ens van precedir en la lluita en condicions molt pitjors, els silenciats i els oblidats de la història, aquells que es van deixar la pell en els camps de concentració nazis, en les barricades del 36, en les presons del franquisme, en les tortures de la dictadura. Ho farem per ells, pels que ens van procedir, i sobretot ho farem pels que vindran en condicions molt millor.